Aquesta vegada sí que us diré bona nit, perquè és un conte de bona nit. Es diu Petitos, no dorms? I és del Martin Baden i la Bàrbara Firth. A veure, comencem. Aquell dia, l'ós gran i l'ós petit havien jugat tota la tarda al bosc. Quan van arribar a la seva cova, l'ós petit estava molt cansat. Llavors, l'ós gran va agafar i el va posar en el seu llitet d'ossos. I ell va seure còmodament al costat de la llar de foc amb un llibre d'ossos i va pensar, a veure si l'acabaré avui. Però el petit ós dins del seu llit donava voltes, saltava, no parava ni un moment quiet. Així que l'ós gran es va aixecar, va anar on estava l'ós petit i li va dir: «Ós petit, passa alguna cosa? Per què no dorms?» I l'ós petit li va dir: «Tinc por». «Por? De què et fa por?» És fosc i no m'agrada i em fa por». «I on és fosc?», va preguntar l'ós gran tot al nostre voltant. L'ós gran es va adonar que l'ós petit tenia raó, la cova estava fosca. Així és que se'n va anar a l'armari de les llànties i va agafar una llàntia petita, la va encendre i la va posar al costadet del seu llit i li va dir: «Petit ós, ja tens una llumeta, així és que ara dorm, sisplau». I l'ós gran, a poc, se'n va anar en el seu silló d'ossos a intentar llegir una miqueta. Però l'ós petit no parava de bellugar-se, així és que l'ós gran es va tornar a apropar al llit i li va dir: «Petit ós, no dorms?» I petit ós li va dir: «No, tot és fosc, però si t'he portat una llum, és molt petita», va dir petit ós. I l'ós gran se'n va anar a l'armari on tenia guardades totes les llànties i en va agafar una de més grossa i li va posar al costat de l'altra. «Ara, ós petit, dorm, sisplau». I a poc l'ós gran se'n va anar una altra vegada en el seu sofà a llegir. Però l'ós petit, mireu, donava voltes i voltes i no parava de bellugar-se. Així és que l'ós gran es va tornar a aixecar. Va tornar on estava l'ós petit i li va dir: «Encara no dorms, petit ós?» «No, tinc por encara». «Però què et fa por, petit ós? La foscor». «Però si t'he portat 2 llànties, és que encara és fosc. La nostra cova és ben fosca». Així és que l'ós gran se'n va anar a l'armari de les llànties i aquesta vegada en va agafar una de molt més grossa i tota la cova va quedar il·luminada. Ja no hi havia ni una miqueta de foscor. Així és que li va dir a l'ós petit: «Bé, ós petit, ara ja no hi ha foscor, així és que, sisplau, intenta dormir. Vinga». L'ós gran se'n va anar al seu sofà d'ossos, però l'ós petit, mira, va provar de dormir-se, però no podia, i no podia, i no podia. L'ós gran es va aixecar, només li faltaven ja 2 pàgines per acabar el llibre, i caminant lentament a pas d'os es va apropar al llit del seu petit. «Tinc por», va dir l'ós petit. «Què et fa por, petit ós?» «La foscor». «Fosc, però no, si mira, tota la cova està plena de llum». I l'ós petit li va dir: «És allà fora que està fosc». «Ai», va dir l'ós gran, «allò és realment molt fosc». L'ós gran va agafar a fer un sospir. Es va adonar que l'ós petit tenia raó. Ni totes les llànties més grosses del món podien il·luminar la foscor de fora. Va pensar una miqueta i després va dir: «Anem, petit ós». «On anem?» «A fora», va dir l'ós gran. «A la foscor?» «Sí, però si em fa por», va tornar a dir l'ós petit. «No s'ha de tenir por», va dir l'ós gran. Va agafar l'ós petit per la pota i se l'en va endur fora de la cova a veure la nit. I a fora era realment fosc. «Oh», va dir l'ós petit, abraçant-se a l'ós gran. L'ós gran el va agafar al coll i el va gronxar tendrament i li va dir: «Mira la foscor, petit ós». I l'ós petit la va mirar i llavors va sortir la lluna. I l'ós gran li va dir: «T'he portat la lluna, petit ós, la lluna de plata i totes les estrelles del cel».
elles viuen a la foscor de la nit. Os Petit no li va contestar perquè sabeu què havia passat? S'havia quedat adormit en braços de l'os gran. Llavors l'os gran va dur Os Petit a la seva cova. Ell també tenia son, però volia acabar el seu llibre. Així és que va seure en el seu sofà d'ossos. Amb el seu petit os en braços va agafar el llibre d'ossos que estava llegint i aquesta vegada va arribar fins al final, allà on deia fi. I conte contat, aquest conte de nit s'ha acabat. Bona nit, estimats. Fins demà.